El Baxi Manresa ja té una part de la feina feta. Aquest dimarts es va imposar a l'Unicaja per un contundent 86-63 en un partit que va tenir un primer quart per a la història. Va acabar amb el resultat de 29-4. Mai abans el Baxi Manresa havia aconseguit una victòria tan ampla en un primer quart des que el bàsquet es juga en aquest format. Va ser un quart demolidor que va deixar l'Unicaja tocat i que ja no va poder igualar el partit de quarts de final de la Basketball Champions League. Entre d'altres coses, perquè la intensitat manresana no va baixar, conscient de la importància que té guanyar el primer partit d'una sèrie al millor de 3. Pedro Martínez, l'entrenador del Baxi Manresa, no vol llançar les campanes al vol, conscient que encara falta una victòria davant de l'Unicaja per aconseguir l'objectiu de classificar-se per a la Final Four de Bilbao de la Basketball Champions League, que se celebrarà el primer cap de setmana de maig. El primer quart, doncs, content és poc, no? O sigui, més que content, no? Perquè ha sigut un espectacle, no? O sigui, era sentar-se i gaudir, no? I, ostres, que bé, no? Després, en general, amb coses del rebot defensiu, del balanç defensiu, hem estat bé i jo crec que, bueno, pues ja després també no hem estat tan encertats a matar, que hem perdut pilotes, no? O sigui, bueno, pues el que és normal contra un bon equip, o sigui que jo crec que de cara al segon partit el que hem de fer és analitzar els tres quarts que el partit ha estat igualat. O sigui, això és el que tenim que analitzar i veure què podem fer per millorar, no? Perquè ells milloraran segur. O sigui, hem de pensar que l'Unicaja millorarà segur. Tenen un bon equip, tenen un bon entrenador, tenen jugadors amb molta experiència, amb molt de caràcter, jugaran a casa. Hem d'esperar, pues, que serà molt dur, no? El partit d'aquest dimarts també va servir per al debut d'un jove jugador de la cantera. El manresà Toni Nasplé va tenir uns minuts al final del partit i amb 18 anys i 8 mesos és el tercer jugador més jove en debutar en torneig continental amb el Baxi Manresa. Només el superen Marc Peñarroya i Román Montañez, segons informació facilitada per l'analista de dades de la retransmissió de Ràdio Manresa, Gerard Castanyer. El propi Nasplé estava emocionat després del partit, tal i com va declarar a Ràdio Manresa. I a més, ja s'imagina rapat, com mana la tradició dels qui debuten amb el Baxi Manresa. Quin debut, eh? Que és maco debutar així, eh? Espectacular, això. Que també és increïble. Volà segueixi així molts anys, perquè la veritat que això és el que ens va guanyar. Com ho has viscut, això? Molt nerviós estava al principi, però bueno, tenia dubtes de sortir, si sortiria o no. I ara disfrutar-ho molt i quedar-me a casa, que és el que toca, és la tradició. Ara l'eliminatòria de quarts de final de la Basketball Champions League es trasllada a Màlaga, on el Baxi Manresa jugarà el proper dimarts dia 12. En cas de victòria manresana, el play-off quedaria finiquitat en favor del Manresa. En cas de victòria de l'Unicaja, s'hauria de jugar un desempat al Congost el proper dia 19 d'abril. Ara, el Baxi Manresa espera el Joventut de Badalona el proper dissabte, a 3:15 del vespre, en partit corresponent a la Lliga ACB de bàsquetbol i que podreu seguir per la retransmissió de Ràdio Manresa.